Des de Parlem apostem per portar l'e-commerce com una experiència immersiva en la qual apliquem a l'economia real els avantatges tecnològics del 5G. Parlem segueix apostant per posar la tecnologia al servei dels ciutadans. El cas d'ús de 5G de la boqueria senta les bases d'una manera innovadora de fer la compra, sense perdre la proximitat amb el producte, amb el paradista, però donar la possibilitat a persones que no es poden desplaçar al mercat per llunyania o per dificultat física de moviments, de poder omplir el rebost i la nevera de casa com si ho fessin directament al mercat. Les ulleres tenen unes càmeres que ens permeten situar a l'escena tots els productes que pot tenir la parada. Amb aquesta informació el que hem fet ha sigut desenvolupar una intel·ligència artificial que el que permet és reconèixer els productes i emetre aquesta informació. Lenovo ha instalado Edge Computing, en este caso de uso, para interconectar el aplicativo de usuario final con el data center, permitiendo hacer la compra entre usuario final y personal shopper. El piloto 5G Cataluña nos va a permitir hacer casos de uso en educación, en comercio, en industria y en diferentes sectores a lo largo de toda la ciudad de Barcelona y sus alrededores. Molt contents que aquesta prova pilot del 5G aplicat a la compra virtual o a la realitat augmentada es faci a la boqueria. Això ens demostra que un mercat tradicional o una fórmula de venda tradicional com és el mercat no té per què caminar per una altra via que no sigui la de la tecnologia. Crec que és un èxit de l'aposta que ha fet Parlem per Catalunya per portar en aquest territori, en aquest país, la primera prova pilot d'experiència comercial de l'evolució del 5G amb una realitat local que necessita realment suport econòmic per revifar.